taló a el que és la placa de la màquina, freto el descompressor, freno posat, proteccions a puesto. Me cago en tu puta madre. Estan filmant, Ja està. Apatat, trec el primer starter, segon starter, queda accelerada, dona un punt de gas i queda ralentí normal. Oli! Stop. Agafo la màquina, ahí, arranquem calent, sempre ho confon. Arranquem calent, vale? Em posiciono a la zona de tall, Dani, distància de seguretat. 5 metres. 5 metres.